pot parlar d'un Priorat 2.0? Es podria parlar, però sempre retornant als orígens. Jo crec que amb la sostenibilitat amb la terra, més que res amb el maridatge de la gent amb la terra, no? Que viuen a les finques, que conviuen amb les finques al dia a dia. Es barema diferent ara que fa 35 anys? Sí, es barema molt diferent. Es cuida la vinya diferent? Es cuida la vinya diferent, sí. Què són les coses que ara la DO està plantejant com futur, diguem? Bé, com a futur nosaltres estem plantejant la comunicació de la zonificació, que són els vins de vila, que són els vins de finca, fer una petita distinció entre les gammes de vins que hi ha en el Priorat, els vins genèrics de la denominació d'origen, els vins de vila com a segon referent, depenent de l'origen, i després els vins de finca, que són finques que per si soles valen la pena ser elaborades. Aquest home, quantes generacions ja ha format de gent que fa enologia aquí? Home, des de l'any 89 que estic formant enòlegs aquí. Imagineu. N'hi ha alguns que són exitosos en aquest moment. Sí, en aquests moments sí, molt més que jo. Garnatxa, Carinyena, quina varietat ets? Si vols saber-ne més, vine al curs de formació. T'esperem.